Bé, nosaltres avui hem tingut una reunió amb el secretari general d'Infraestructures, el Ministeri de Foment, i en un seguit de representants tant d'ADIF com del Ministeri de Foment, pròpiament, per a explicar-los totes les mancances en matèria d'infraestructures, en especial ferroviàries, a les comarques de Castelló. Esta petició se fa després d'haver sol·licitat al Senat la compareixença de la senyora ministra de Foment, la qual per la pròpia dissolució del Senat no s'ha pogut materialitzar. Aleshores, el que han fet és, tant jo com a senador, com a un seguit de concejals dels nostres pobles, aportar-li un dossier en propostes concretes per a la millora de les nostres infraestructures. Esta petició se fa després de que el Partit Popular votara en contra de totes les esmenes que demanàvem inversions per a les comarques de Castelló, que recordem que són inversions que no són noves d'aquest any, sinó que són velles reivindicacions històriques que tenim en les nostres comarques i que any rere any no se materialitzen en cap tipus d'actuació concreta. Nosaltres vam demanar partides econòmiques per a poder fer la realitat, el Partit Popular va tornar a votar en contra i avui les han tornat a demanar. L'actitud que ha tingut els representants del Ministeri ha sigut cordial, però també una poca de la sensació d'una presa de pèl, com a que totes aquestes reivindicacions que estem dient s'estan complint o estan estudiant-les, i moltes d'aquestes són estudis que se venen repetint com a promeses any rere any. La sensació de la que moríssim és simplement això, són bones paraules, de nou, però cap tipus de realitat. Hem recordat velles reivindicacions o vells informes que ells mateixa van fer públic en el seu temps, com si foren informes seriosos, i avui ens han reconegut que són informes seriosos, com els que s'han presentat pel ministre de Foment en ocasions el ministre Blanco o la pròpia ministra Pastor, simplement eren powerpoints o presentacions en un full. No hi havia darrere cap tipus d'estudi seriós. Per tant, el que tornem a dir, si aquest tipus de... estem treballant, estem estudiant, són simplement fer powerpoints o fer fulls escrits en promeses abstractes, això no es val. Nosaltres el que volem són inversions que hem repetit avui, que no són econòmiques tampoc, perquè no estem demanant grans desembolsaments econòmics, no estem demanant un AVE fins a Vinaròs, simplement estem demanant quines infraestructures que tenim, que són les vies, se puguin utilitzar. Si demanem més trens, simplement és ficar una màquina més circulant. Demanem més rodalies, demanem més regionals, no demanem noves vies, demanem, òbviament, que se milloren les estacions, i demanem que tant la línia de Vinaròs fins a Castelló, incloent fins a Tortosa si fes falta, com la línia de Sagunt al Palància, tinguin una oferta que és la que la gent necessita per a les nostres comarques.